Bé, bon vespre. El Josep Maria Escoda professionalment és catedràtic d'institut, docent d'història i ara ja jubilat. Avui el presentem perquè ocupi la tribuna del Centre de Lectura per la seva condició d'historiador, arxiver i vocal de l'amical Mauthausen. Però hi ha fets i drets de la seva personalitat que ens fan propers, que ens el fan proper i atractiu d'escoltar. Primer, en un temps ja llunyà, com el 28 d'octubre del 73, va ser un dels 113 detinguts per participar en la reunió de l'Assemblea de Catalunya a l'Església de Maria Mitjancera a Barcelona. Temps llunyans, deia, però potser no tant, amb els temps que corren avui. Josep Maria Escoda no va optar per la carrera política sobre aquest compromís valent. S'ha dedicat a la docència. Com a historiador, les edicions del Centre de Lectura, just encetades, li publicaren el 79 el seu estudi Reus de la dictadura a la República. A més, el seu germà Jordi ha estat president del Centre de Lectura i ho va ser en un moment clau de superació de la dictadura franquista a la nostra ciutat. D'alguna forma, el Josep Maria hauria influït en el seu germà per explicar el compromís i coratge demostrats també en la direcció de l'entitat. O potser, com sovint passa, la influència devia ser recíproca. En un altre nivell, només dir que l'entitat hem volgut rememorar l'exili republicà després de la Guerra Civil, cosa que ja vàrem fer en la programació d'alguns actes del curs passat en escaure el 80è aniversari d'aquell exili massiu. També commemorarem l'alliberament del camp d'extermini de Mauthausen amb el concert de guitarra per part de Francisco Ortiz, concertista i fill d'un dels presos republicans que formaren part del comitè clandestí que revoltà per alliberar el camp, just abans que arribessin les tropes aliades. Ja en aquell acte molt emotiu, en Josep Maria Escoda va pronunciar unes paraules en representació de Miquel Mauthausen. Avui torna a ser amb nosaltres en un format diferent i molt més protagonista. Com sempre, al final de la xerrada, si teniu comentaris, preguntes a fer-los, Josep Maria, endavant. Hola, bona nit. És que no m'ha agradat, això. No, ja més. No, em sap greu. No m'agrada, això. Bona nit. Com a membre, si és que... Com si parla a viva veu, que és perquè ho gravi la filmació. Ah. Com si n'hi fos. Com si n'hi fos. Bueno, com a membre de la Mical de Mauthausen, doncs us agraeixo que m'hàgiu rebut. No. Com a membre de la Mical de Mauthausen, i quan agafi el to, com a la classe, com feia les classes. Que com a membre de la Mical de Mauthausen us agraeixo que m'hàgiu rebut per poder parlar dels nostres conciutadans que van acabar a Mauthausen, o millor dit a Gusen, ja ho explicaré, i dels quals ho van tornar. Són uns 20, que sapiguem, uns 20, però ho sabem bastant bé. Uns 20, 20 dels quals, 12 dels quals van morir i 8 van tornar. Ara m'agradaria abans llegir els noms, no?, com a homenatge. Joan Martí Pallejà, Josep Maria Montner Santís, Llop Massaguer Bruc, Josep Freixas Franc, Eudald Mercader Martí, Josep Casals Artiga, Josep Dols Givert, Joan Trill Franquesa, Marià Marimon Estrens, Joan Moncosí Pellicer, Joaquim Santiago Calahorra, Pere Casas Salvador, Jaume Galtés Borda, Victorià Grau, Josep Pallejà Caralt, Salvador Besora García, Pere Isern Anton, Ramon Sanz Gatell i Miquel Fort Seguer i Josep Miquel Grant. D'aquests 8 no van tornar. Ai, perdó, 12 no van tornar i 8 sí. A veure, la Mical de Mauthausen es dedica a
des de la seva fundació, 1962, amb la plena clandestinitat, buscar la manera que els deportats que anaven arribant o no arribaven, es quedaven a França. D'això depenia molt de qüestions personals, que trobessin escalf, lloc de trobada, que no estiguessin sols. Penseu que venien sense ajut de res. No, el seu ofici era manual, la majoria de vegades. Eren obrers, fora d'uns quants. I trobar feina en aquelles condicions del franquisme era molt difícil, molt difícil. I per tant la Miquel servia per aglutinar. La policia sabia que existia la Miquel, però tampoc va molestar massa, perquè la Miquel era un lloc un espai de trobada, no era de fer política per segons qui. No va ser legal fins al 78, la Miquel. Aleshores es va dedicar de ple a ensenyar-se, a manifestar-se, i us asseguro que va parlar amb els surts un corda, perquè sóc arxiver i em trobo amb el, com se deia, Felipe González i tots aquests del començament de la transició. Hi ha un seguit de cartes impressionants. Quan hi ha l'Aznar s'acaba això, si tot sigui dit de passada. A veure, el més important que vam fer segurament és tramitar les indemnitzacions que el govern alemany havia de donar als deportats. Va costar bastant, amb una paperassa immensa, també en puc donar testimoni perquè sóc jo qui l'ordena, immensa, perquè els alemanys no es deixaven enganyar. Si tu dius que vas a ser en aquest camp de concentració, demostra-ho. I si no, perquè anaven i venien les cartes, falta aquest paper, falta això. Alguns ajuntaments no col·laboraven gens amb les certificacions de naixement, etc. Però al final tothom que va poder demostrar-ho va cobrar. I això va ser una paperassa immensa i un treball molt important. Qui la va fundar? Doncs la va fundar sobretot gent de pedra picada, que tanta falta que feien en aquest país. El Joan Pagès, que era un barber, abans de la guerra, un barber de Palamós, que en la seva assumpció del marxisme-leninisme va adquirir una estructura mental que li va fer comprendre moltes coses, li va permetre explicar-les molt bé, també en soc testimoni, perquè he llegit les seves cartes. I després l'home surt de Mauthausen, no en té prou, 5-4 anys a Mauthausen, amb la mort rondant-lo cada moment, amb el cos fet malbé pels cops i amb la gana, i l'home passa la frontera i es torna a posar el suc, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, els comunistes, i és un dels organitzadors de les famoses vagues dels tramvies de l'any 1951, que es necessita coratge. I l'agafen, el maltracten, es passa uns anys a la presó, al penal, vaja, no a la presó, al penal, i quan l'alliberen s'avorria, l'home es veu, i munta la Miquel. És l'ànima de la Miquel. Ell, l'Amat Piniella, el novel·lista de Manresa, que el seu llibre és un dels més importants que s'han escrit. Si fos escrit en francès o en anglès, nois, el tindríem a la sopa. Però és bo de debò, aquest llibre. I després, un tal que potser menys conegut per vosaltres, el López Arias. Una persona molt important a la Miquel. A veure, el problema ara és que van desapareguent. Si em feu dir el nom, no diria més de 10 persones que sobreviuen i que no es mouen de casa, que no es poden moure, que han anat caient a poc a poc. Quina és la feina de la Miquel ara? Bé, preservar la memòria, fer pedagogia, a part de preparem pels treballs de recerca de segon de batxillerat, que venen allà
i els expliquem, anem a instituts, a institucions, etc. Organitzem el viatge de cada any del 5 de maig, que és la data de l'alliberament de Mauthausen, i que té uns efectes pedagògics extraordinaris. L'únic és que no tenim diners. Però si fossin com a Itàlia, que les comunitats financien el viatge de molts alumnes, i quan dic molts alumnes, no exagero, són corrues de centenars d'alumnes, i els homes, els tios es porten els seus guàrdies urbans, els italians es queden per poc, allò sembla una òpera de Verdi, uns tios majestuosos, dirigint, etc. Nosaltres, amb 15 persones que es paguen als ajuntaments, 15 alumnes, etc., però donen un resultat extraordinari. Caldria que hi hagués una mentalització, però com que això no agrada massa, aquesta gent és obrera, alguns van fer coses que potser no estan ben fetes, i el silenci s'ha posat sobre ells, però s'ha d'acabar, ja hem de parlar d'això. Cal dir que el Romeva i el nou govern, l'últim govern de la Generalitat, va millorar molt el que s'havia fet abans. En quant a l'obertura de les fosses, en quant a bona voluntat de parlar-ne. Però ara no sé què passarà amb la Soraya aquella putinejant de Catalunya. No sé quan s'acabarà. Una altra cosa que fem que és molt important és la xarxa Mai Més. Mai Més és el crit que van del manifest de Buchenwald i el manifest de Mauthausen, que els supervivents reunits tots amb una fotografia històrica, cadascú per ella, uns a Buchenwald, l'altre a Mauthausen, van fer un jurament de ser fidels a la memòria dels morts i de treballar perquè mai més es tornés a repetir allò. Llavors el nou director de l'Amical es va inventar una cosa que és maca, que és a cada ciutat o cada poble gran que hi hagués una trobada d'institut, centre historiogràfic i l'Ajuntament per anar fent coses pels deportats que hi havia, i homenatges i recordar moments determinats de la guerra, de l'entrada dels franquistes, etc., per anar recordant tot el que havia passat. I això és el que s'està fent. Jo llenço aquí la idea per si calgués que vingués el director i ell ho explicaria més bé. Es tracta això, de reunir els que estudien la història local, els que l'aprenen als instituts i els que poden posar institucions, ai, locals, etc., i donar diners. Per tant, un treball pedagògic, jo també hi col·laboro, als treballs de recerca, no són tants com voldria, me venen a última hora, que em posa nerviós, perquè no venies dos mesos abans, oh sí, bueno, etc., doncs. Però vaja, es fa el que es pot. Ah, i el Premi Montserrat Roig, que és un premi pels alumnes de segon de batxillerat que treballin en una obra de creació o d'investigació històrica sobre el tema nostre, el tema de la deportació. Enguany ara estem preparant el d'enguany. Fem un butlletí que es diu Mai Més. Tenim la medalla de l'Ajuntament del 2001, medalla d'honor, i tenim la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. Bé, l'arxiu, que és molt important, perquè hi ha és un tresor. Un tresor que ens els volíem prendre. Com les fotografies que tenim. Un espavilat de Madrid volia comprar-les per 50.000 pessetes. I com que aquella gent, els deportats, eren gent molt gran, cansada, i hosti, 50.000 pessetes juntes no les havien vist mai, gairebé van estar a punt de vendre-les. Gairebé van estar a punt de vendre-les. Sort que una persona de la Junta va dir prou, això no es ven. I encara les tenim. Sobretot és el fons del Francesc Boix, ara en parlaré. A veure, anem pels... bueno, i aquí hi ha la història de cada deportat, de tots, el 99%.
Ara ja podem dir que el 99% dels deportats la tenim allà amb la seva història. Alguns la tenen més plena, altres no tant. El Joan de Diego la té plena perquè va ser una de les persones més importants del camp. Va ser el tercer secretari del camp. Un deportat i va ser el tercer secretari. I el bé que va fer és incalculable. El Bailina, un altre, que gràcies tenim moltes dades d'aquestes, perquè el Bailina va agafar els fitxers on anava posant tal, mort, tal, acaba d'arribar, etc. Se'l va posar sota el braç quan va, al moment de l'alliberament, i el va dur. I va sortir del camp i això el tenim. Per mostrar només una fitxa, per exemple, lloc i data de naixement, Joan Marí, el que he dit, en coneixeu algú de família, etc.? Sí. Valdria la pena parlar-hi amb aquesta gent i fer una mica d'homenatge. A Manresa ho fan, eh? Se mouen molt, hi ha altres pobles. I queda molt bé perquè és una recompensa. La professió no se sap. Companyia de Treballadors Estrangers a França, sí, ho va ser. Va ser capturat al departament dels Vosges, a prop de França. Ara ho explicaré tot això. Va ser un camp de presoners francesos, allí el van veure que no era francès i van començar a preguntar. I llavors el comboi amb el que entra a Mauthausen és del 25 de gener del 41. Són 1.472 republicans, en moren 1.079. Les xifres són aquestes, eh? La data d'arribada, bueno, si en matrícula és el número que portaven, el comando trasllat a Gusen, matrícula tal, lloc i data de la mort, Gusen. Gusen és un camp de concentració més petit que hi ha a 4 quilòmetres de Mauthausen. I allò va ser la sepultura dels republicans. 5.000. Dels 10.000 que van entrar a Mauthausen, uns 5.000 van morir allí. Van morir allí. Dels 7.200 que van morir a Mauthausen, dels republicans, 5.000 a Gusen. És el 65%, això. I a més, el que és impressionant és el traslladen a Gusen el 21 d'abril, mor el 14 de novembre. No aguanten més. I encara n'hi ha el traslladen a Gusen el 17 de febrer del 41, mort a l'agost del 41. Aquest el traslladen a Hartheim per morir. Massa debilitat, ja no servia per treballar, aleshores el van portar a un d'aquells centres d'extermini dels discapacitats intel·lectuals o físics. I allà és Hartheim, està a uns 40 quilòmetres, era una residència d'un noble, després va ser un lloc per tractament de malalts mentals, els nazis ho van quedar i van convertir en un lloc de mort. D'experiments mèdics, encara hi ha el lloc, la taula, i les fotografies dels botxins que ho van fer, dels metges que ho van fer. I allí portaven els deportats que ja no servien per treballar. Els portaven, els gasejaven i els incineraven. A veure, la causa d'això va ser que quan l'agressió militar del 18 de juliol, del 19 de juliol aquí, sense esperar res van sortir al carrer amb escopetes de balins i ganivets de cuina. No tenien gaire cosa més, exagero, ja ho sé, però no tenien gaire cosa més i van sortir. Van ser els únics de tota Europa que van sortir gairebé amb el pit descobert a lluitar contra el feixisme. Els únics de gairebé Europa. A veure, hi va haver molt d'heroïsme, però van ser de soldats, sobretot enquadrats dins l'exèrcit. I potser hi va haver la resistència francesa, i la danesa, i la holandesa, etc. Sí, però va ser després. Els primers vam ser nosaltres, però no van ser, esclar. No? Que sense esperar. Per què? Perquè sabien que la sublevació anava per ells. Perquè la república havia obert massa portes a la realització d'un nivell de vida superior al que estaven esperant, al que vivien. I això els militars i els dirigents econòmics i polítics i administratius espanyols no ho volien. No ho volien. No. Parlo d'espanyols.
no, la Lliga no me n'oblido de la Lliga, que és catalana, però la veritat és que els últims mesos, abans de la guerra, la Lliga va jugar bé a la democràcia, així com abans amb els contractes de conreus, de les vinyes, etc. va fer tota la nau que va poder. Els últims mesos, els 5 o 6 mesos d'abans, va veure el perill i va jugar bé el parlamentarisme, la democràcia, no així els altres. Llavors van sortir, van lluitar, pensaven que era l'ocasió, si vencien, de crear aquella societat que tant els comunistes com els, sobretot els de la CNT, perquè eren els més nombrosos, pensaven que s'havia de fer. Ja un altre dia, si em torneu a convidar, ja la portaré. Hi ha aquella fotografia commovedora de la presó de dones allà al Raval, allà a l'espai on ara hi ha l'Institut Milà i Fontanals, on he passat mitja vida, que l'estan desmuntant, perquè estan convençuts que amb la nova societat que estan creant, amb la seva revolta i la seva victòria, al cap d'uns dies de la victòria sobre els militars, no caldrà que hi hagi presons. La gent tindrà el just i no caldrà que robi. Ni els rics podran esclafar els pobres, ni aquests pobres hauran d'anar a robar o fer el delinquir per poder menjar. Per tant, no calen presons. Imagineu quina ingenuïtat, i tant, però quin tipus de persones eren aquests? Ingenus, potser una mica massa, sobretot al front, però és admirable el que hi havia. Comparat amb la malícia dels altres, dels que s'havien sublevat, això és commovedor. Ara, després, són els mateixos que després aniran per les cases a buscar gent de missa o propietaris i faran el que faran, no? La guerra va anar malament i estava perduda des del començament, si ho mirem objectivament. Estava perduda des del començament. No treu res a l'heroïsme que van tenir, però estava perduda des del començament. Les senyores democràcies occidentals no van ajudar ni amb una escopeta de caça. Una mica d'esparadrap i mercromina sí que el van donar, la resta no. I en canvi, fent veure que no veien res, van ajudar, els van deixar que ajudessin a Franco. L'únic que va ajudar va ser, i que sempre se li ha d'agrair, el Lorenzo Cárdenas, que per això té una plaça a Barcelona, president de Mèxic, que va ajudar amb el que va poder, i no podia ajudar massa, però va ajudar amb el que va poder. I després la Unió Soviètica, que s'ho va cobrar. Que s'ho va cobrar, eh? Stalin és Stalin, no. I no hi ha bromes. Ara, es va notar, quan els franquistes avançaven massa de pressa, arribaven armes i llavors els aturaven, fins que hi va haver la coincidència del pacte germano-soviètic, la proximitat del pacte germano-soviètic, i que Alemanya va començar a fer l'ullet a la Unió Soviètica, i aquests van quedar parats, i de sobte es parlava bé de Tolstoi, Alemanya. Hòstia, què passa aquí? Si no ens deixàveu respirar. I van voler dir que Alemanya volia alguna aproximació, i Stalin va escoltar. A part d'això, hi havia la batalla de l'Ebre, que allí es va acabar l'exèrcit republicà. Allí es va acabar el material i es van acabar els homes. I abans, clar, Stalin havia de fer una aportació d'armes molt important i sense cobrar. I per altra banda, hi havia que Alemanya demanava parlar. Clar, no podia donar armes perquè pressin a Alemanya, a la península Ibèrica, i parlar amb Alemanya en un altre lloc. Per tant, va sacrificar la república els seus interessos de polítics, que això es pot criticar o no es pot criticar, però nosaltres vam prendre mal. El Negrín va liquidar les, les,
les brigades internacionals com un sacrifici que es feia a les converses que hi havia a Múnich entre Hitler i França i Anglaterra, no? Perquè així, amb l'esperança que comencés la Segona Guerra Mundial en aquell moment, i llavors aquí ja fos un front de la Primera, de la Segona Guerra Mundial, i rebéssim ajuda de França i Anglaterra perquè ja hi havia una guerra. Però es van acovardir, Chamberlain i Daladier es van acovardir, van deixar que Hitler els escridassés com si fossin nens petits, i encara van tenir la barra de tornar a casa amb els papers, amb els documents que havien signat en què autoritzaven la desmembració de Txecoslovàquia, que era el joc, i van dir la pau per la nostra generació, portem aquí la pau per la nostra generació, tots dos, a París i a Londres. Va durar 3 mesos aquesta pau, i per nosaltres ja havíem perdut. Aleshores, clar, no hi va haver més remei que anar tirant enrere amb el sacrifici de parts de l'exèrcit, que perquè la gent pogués marxar, la gent compromesa o la que tenia por, o la gent que venia de Màlaga, per la costa, bombardejada des del mar, bombardejada des de l'aire, i que venia cap aquí per poder marxar, no, com a refugi a Catalunya quan això es mantenia, o per poder marxar cap a la frontera. Doncs el quinto regimiento de l'Ister, a part del que es pugui dir de moltes coses d'ell, es va portar heroicament frenant els franquistes perquè hi hagués gent que pogués anar a la frontera, però que això estava tancada. Els francesos són francesos, no els volien, no volien aquella gent. No estaven preparats, però no estaven preparats perquè no els va donar la gana. Ja sabien que la guerra estava perduda. I ja sabien que la gent volia marxar perquè tenia pànic els franquistes. Amb raó. El bombardeig de Granollers i després el de Figueres és més greu que el de Guernica. Simbòlicament potser no, però és més greu pel quantitat de morts i per la destrucció que hi va haver. I això va passar un parell de setmanes o tres abans d'acabar la guerra. Feia falta? No, però el terror ja és important. I els francesos no se'n van adonar, la tenien tancada, i la gent aglomerant-se i bombardejant, i nens perduts i nens malalts i menys destrossats, i gent que havia de deixar el camió perquè venien les bombes. Bueno, un desastre. Si llegiu mai els relats de la gent que va sobreviure i va escriure després, és l'èxode més important que hi va haver a Europa. Direu, sí, n'hi ha hagut d'altres, després hi va haver, ja ho sé, l'èxode dels alemanys que fugien dels soviètics i dels txecs i dels polonesos després, de 12 milions de persones marxant com podien, 2 milions dels quals van morir, va ser molt pitjor que el nostre. Però en aquell moment, l'any 39, aquell va ser el primer, i no hi havia comparació possible, i no van fer res. Finalment, els francesos, que hi havia un govern d'esquerres, de Front Popular, amb un tal Lleó Blum, que va acabar presoner a Buchenwald i es va salvar. Un presoner que no li feien fer treballs, era un presoner per canviar si feia falta, però no podia. França vivia en una guerra civil moral en què la dreta no volia cap ajuda als republicans espanyols, considerats com incendiaris, com a cafres, etc. Finalment van deixar passar, passeu, amb aquella expressió, alé, alé. Tots els que la van viure, aquesta expressió, odien, l'odien, alé, alé, vinga, passeu, passeu. Algú va dir, els alemanys ens han vençut a nosaltres, ara vindran per vosaltres, què dieu, home? A la Primera Guerra Mundial els hi van fumar una pallissa, no tan pallissa, però van guanyar els francesos, no s'ho volien creure. I després què va passar? Eren 500.000 persones, eren moltes, no estaven preparats, però es podien haver preparat. Llavors què? Camps de concentració a la platja, al mar, la sorra, filferro, electrificat, i després la cavalleria senegalesa patrullant. I el pa llançat així al començament, fent les feines allí, havent-se de banyar amb aigua freda al febrer, amb una falta d'intimitat, havent d'acabar sota terra perquè el vent els deixés dormir. Espantós.
La memòria d'Argelers, per exemple, que va ser el pitjor, no s'esborra. Després els francesos es portaran una mica millor al final, quan els republicans, com que no poden tornar a l'estat espanyol, per pressions dels seus companys deportats francesos, obtindran del govern francès una subvenció per poder viure. Però això serà després del 45, quan el record dels republicans serà per tots els deportats un digne de veneració. Quan anem a Mauthausen, que posem allà el monument, que se'l va haver de pagar, no el govern, sinó se'l va pagar els deportats, en un territori que ens va cedir el govern francès. Quina vergonya per Espanya. Doncs allí posem les flors i doncs ve uns senyors amb una corona i dipositen la corona allí, fan així i se'n van. Jo vaig preguntar la primera vegada, què fan? Diu, són francesos, jueus, no sé quin més me va dir, que en memòria del bé que s'han portat els republicans al camp, porten un missatge. I nosaltres que ho fem? No ho fem nosaltres. No ho fem. Bé, són ells que venen a recordar els republicans. Però ve la guerra, això va passar al febrer. Milloren una mica les condicions, però la guerra comença l'1 de setembre del 39, la guerra mundial, i ja es va veient que s'acosta, perquè després d'haver digerit Txecoslovàquia, Hitler ara vol Danzig, el corredor polonès de dalt a Danzig, i que si li donen el corredor mai més tornarà a demanar res. Per això ja ho havia fet amb Txecoslovàquia i ja ho havia fet amb Àustria. Aquesta vegada els espavilats anglesos i francesos diuen no, aquesta vegada no et creiem, Santa Llúcia, la llum arriba a tothom un dia o altre. I per tant la guerra s'acostava i llavors els republicans van ser útils. Penseu que la gran majoria eren joves, amb edat de lluitar, que portaven una càrrega de simpatia cap als alemanys molt forta. Els francesos no els havien agradat, els havien decepcionats, perquè la pàtria de llibertat, igualtat, etc., no s'havia dut bé amb ells. Però els alemanys pitjor. I llavors es van reclutar per les companyies de treballadors estrangers, fent obres militars, no amb fusell, fent obres. No, alguns sí, alguns amb fusells, però al final, quan hi havia... Però els alemanys, la guerra va començar a començaments de maig, el 5 de maig, l'atac, la guerra no que durava, però l'atac, la invasió de França, va començar el 5 de maig i el 20 o 22 ja es van rendir. Que és incomprensible, això. Un país que a la Primera Guerra Mundial s'aboca per defensar el seu territori d'aquella manera, que es va defensar 2 milions de morts, vora 10 milions de ferits. Bueno, alguns, bueno, una cosa així. I la Segona Guerra Mundial perd. La veritat és que hi va haver gent que es va deixar guanyar. Els interessava més, preferien més una victòria a Alemanya, que era una garantia contra una revolució comunista o d'esquerres a França, que no pas una victòria de la Tercera República Francesa, que hauria enfortit la República Francesa i l'hauria derivat més cap a l'esquerra. Hi va haver casos de generals que es van deixar. I molts cossos intermèdics. Això és una pura veritat. I llavors els nostres republicans es van trobar venuts. Doncs, hi ha molta gent que explica, i el capità que hi havia per allà doncs va dir, espereu un moment, que vaig a parlar amb els alemanys. No tornava. Qui venien eren els alemanys que els agafaven presoners. I llavors aquests els van reunir a estalacs, camps de concentració, camps de presoners de guerra. I allí el tracte era de presoner de guerra. Però clar, els alemanys van anar veient que aquella gent no era francesa. I d'on sou? No, que eren republicans espanyols. I abans van preguntar al senyor Serrano Súñer, el recordeu? Senyor, una bona ànima. Cal recordar l'entrevista que li va fer la gran Montserrat Roig, el cara dura aquell.
aquell hauria entrat a la guerra, al costat d'Alemanya, i per una vegada m'hauria agradat que ho fes, perquè si arriba a Espanya a entrar a la guerra, a la Segona Guerra Mundial, ara Franco s'hauria acabat molt abans. Però què en fem amb aquests? Quatre cartes escrites des de Berlín a Madrid preguntant què fem amb aquests. Quatre vegades que no hi va haver resposta. Les cartes hi són, no hi ha la resposta. Doncs els alemanys van fer el que vulguem. Diuen que va dir, no se sap si Franco o ell, fora d'Espanya no hi ha espanyoles, i feu el que vulgueu. I aquests que van fer? Doncs els van anar portant cap a Mauthausen. Els primers que van arribar a Mauthausen va ser a l'hivern, van haver de baixar en aquella estació. Ara quan anem a Mauthausen fem un acte a l'estació perquè van arribar la gent allí, i doncs 4 quilòmetres i mig pujant per la neu fins al genoll a cops que, amb una llengua que no entenien, malalts o caminant, però 4 quilòmetres i mig per després arribar i veure el que veurem, no? Aquell camp de concentració. Els deportats que eren els deien: no sabeu on heu caigut, no sabeu on heu caigut. Però ells, clar, que no s'ho podien imaginar. El de Diego, que és aquella persona, Joan de Diego, un barceloní que va ser molt important, quan escolta el discurs del Girais, el comandant, que parla, diu: vosaltres heu entrat per aquella porta, però de sortida sortireu per allà, i ensenya la xemeneia. La seva capacitat d'imaginació no va entendre què volia dir. Al contrari, va dir: com que és Quaresma ara, quan arriba la Quaresma, i com que aquesta gent és luterana, potser fa una imatge pròpia de la religió luterana amb això. No van entendre en aquell moment que sortirien incinerats per allà. No ho van entendre. Tampoc sabien on s'havien ficat, i quan es mor al cap d'uns 12 dies o 15 d'arribar, es mor el primer espanyol, un andalús format a Barcelona, que era un funcionari espanyol, que es va apuntar de seguida a la defensa, però que era ja una mica més gran, i va morir de malaltia natural, diríem, però perquè no tenia suport mèdic, no de maltractes, sinó simplement perquè estava fluix, no va tenir ajuda mèdica i es va morir. Aleshores, hi ha un coronel, un excoronel de l'exèrcit republicà, que se'n va veure a un criminal patològic que es deia Bachmeier, que al final de tot va matar les dues filles, la seva dona, els seus gossos estimats, i doncs va matar ell. Però un criminal, un sàdic, li va dir: voldríem fer un funeral pel nostre company que s'ha mort. I ho va dir amb to acusatori. Cert que no l'heu matat directament, però l'heu deixat morir. I el Bachmeier va veure visions, però tenia una certa simpatia, es veu, i va deixar fer el funeral. Va deixar fer el funeral. Això els altres deportats es posaven les mans al cap: no els provoqueu, els alemanys, que són molt, molt bèsties, ens faran mal a tots. Ara què aneu a dir, això? No sabeu la gent que morirà? Com és que us atreviu a...? Doncs van fer el funeral. Quan es va acabar la revista de cada nit, quan tornaven del treball, es van quedar els republicans, i doncs aquest si era coronel, va donar un pas endavant, es va girar, va dir: firmes. I els republicans es van quadrar, i li va dir quatre paraules en homenatge a aquell mort, un minut de silenci, i es va acabar. Els SS anaven donant toms incrèduls. No s'ho creien. És veritat això que explico, eh? No m'ho he inventat. És veritat, està escrit. Naturalment, els altres morts que van anar venint molt ràpidament, ja no hi va haver funeral. Ja no, ja van anar veient on havien entrat. Què feien els alemanys? Doncs intentar destruir-los. Abans, primer, moralment, psíquicament, després físicament. Eren tan miserables que no els mataven directament. Primer els havien de destruir, perquè el que consideraven
no només els republicans nostres, consideraven que eren infrahomes, havien de demostrar que ho eren físicament. I clar, un menjar indecent i escàs, cops al treball. Quan s'equivocaven era molt greu perquè pagaven molt. I llavors el dolor no passava l'endemà. I el dolor continuava i no treballaves bé i llavors te venien més cops, no? Malalties constants, poc dormir, la sopa de la nit era diurètica i anaven fent viatges a mitjanit i per tant dormien poc. Per tant, els 6 mesos ja feien l'aspecte de gent molt depauperada. Aleshores podien mirar-se, els mireu com sou, però clar, amb un cinisme que sembla increïble. Primer feien això, després feien les eleccions, que eren terribles. Això Primo Levi, amb el seu llibre extraordinari, que és si això és un home, explica una selecció. Com aquella pobra gent, quan ve venir el metge, que posava una taula i havien de passar despullats per allà, com es feien així amb les galtes perquè fossin vermelles i es preguntaven quina cara fas, home, estàs bé, i intentaven fer una cara d'encara útil pel treball, i aquells miserables posats allí cap aquí o cap allà, cap aquí o cap allà, uns cap a la càmera de gas, els altres, i llavors els de la càmera de gas estaven allà esperant que passessin a buscar-los cap allà, o bé ja morien de cop, o sigui, una de les coses més terribles i que explica molt el camp és l'escala de Mauthausen, famosa l'escala de Mauthausen. Sí, posem-la, perquè si no, no. Quan, és que aquests temes, quan els enganxo, m'han de fer fora. Sí, bueno, això és, no, posa. Això és a veure, l'escala de Mauthausen la van fer els republicans, la van fer els republicans, i no és com ara està, que és una vergonya, però ja ho explicaré. La van fer ells, i són 186 esglaons que s'havien de baixar corrents cada matí pels 1.500 o 2.000 homes que treballaven a baix fent pedra, i era així. Ara no és així, però ja ho explicaré, indignat. Era així. Penseu, els instruments que feien soroll i pols i que pesaven i que no podies estar-te un moment quiet perquè si et veu un cap ho t'atonyinava. Les pedres, pujar-les i baixar-les, perquè les pedres servien per empedrar els carrers de Viena, per fer monuments, etc. I havien de pujar i baixar. O bé, agafar els morts i pujar-los. Quan s'acabava el dia, havies d'agafar una pedra d'uns 50 quilos i pujar. Si agafaves una de 30, et veien, atonyinaven, i una pedra de bola de 50. Però és que dalt de la pedrera, dalt del final de tot, jugaven els meus fills, els SS, fent la traveta, i llavors caien. O bé els agafava quan s'avorrien de tant de vigilar, etc. Anaven a la paret dels paracaigudistes i portaven uns quants jueus o no jueus a la paret dels paracaigudistes, 35 metres, i els llançaven. Quedaven destrossats perquè allà hi havia pedra, una cosa espantosa. Mira si era la pedra. L'escala. No, no, ja tenen. Ah, no hi és? Aquella senyora que... Sí, ah, tens raó. Bueno, no es veu. Com que el món està ple de gent de bona voluntat, fa uns 15 anys, per sembla, en ocasió de l'aniversari de l'alliberament, vam voler fer una gran festa, un homenatge. Austriats, etc., no, per allò. Van arreglar al fons de la pedrera, van treure les pedres, les herbes, està pla, per què? Perquè hi poguessin posar la tarima per l'Orquestra Simfònica de Viena, les cadires pels músics i les cadires pels grans invitats, no? amb vestits de smoking, etc. Elles. I l'escala la van arreglar perquè els esglaons fossin iguals, perquè les senyores amb talons alts vegin
No, que ho van arreglar. No hi va anar ni un deportat. Els havien pres la pedrera. Ho havien arreglat perquè hi hagués un gran salt, naturalment, que van tocar, cal dir-ho, la novena de Beethoven, que serveix per aquestes coses, només faltaria. La novena de Beethoven en homenatge a la gent que va morir allí. I anaven, i, bueno, els grans personatges de Viena, de Berlín, fins i tot el Simon Rattle, el gran director i una bellíssima persona, s'hi va prestar perquè creia que la música serviria per elevar els esperits i fer bona la gent i impedir que això tornés a passar. Un escàndol. Bé, mirem això, potser que és que em fa... Bé, no, l'altre. Sí, l'altre. Sí, bueno, això és la... A veure, això és la part que... La part més fosca és la part que Alemanya es queda. És l'Alemanya estricta, la incorporació d'Àustria i la part de Polònia que queda incorporada a Alemanya. La resta són les ocupacions. Aquí tenim França, Eslovàquia, Hongria, Romania, tots els aliats d'Alemanya o annexions. Que no són ocupacions reals. D'Eslovàquia simplement hi havia un capellà que era president i era pro-nazi. No? Que és impressionant, fixeu-vos fins on arriben els alemanys dins la Unió Soviètica. Van estar a punt, eh? El que passa que afortunadament van cometre errors Hitler. No va donar roba d'hivern als alemanys. No va donar roba d'hivern als alemanys i morien congelats amb vestits de primavera i estiu. Simplement, els russos jugaven amb els cossos congelats a fer-los firms, a posar-los ferms. No sé què vull dir-se, no? Bé, semblava que havia de guanyar. Moltes decisions personals de vinculació a Hitler van ser degudes a aquest mapa. Hitler guanyarà. I semblava que havia de guanyar. Els mateixos anglesos tenien molta por. No ho van demostrar, eh? En honor dels anglesos. No ho van demostrar. Van ser sòlids van obeir els seus dirigents i aquests ho van fer bastant bé, tot i que hi havia Churchill, pel qual tinc una molt escassa simpatia. A veure, això és els mapes dels camps de concentració diversos. I aquí hi ha també subcamps, perquè cada gran camp, per exemple, Mauthausen tenia com a 300 subcamps. En conjunt no se sap mai quants hi van haver, ni se sabrà. Però es pensa que hi va haver uns 1.300 camps aquí. El que passa que molts, o una part, eren provisionals. Servien per fer una carretera, dos o tres mesos, i després el tancaven. Però això us dona la idea del que era. Els nazis tenien la idea del camp de concentració per apartar de la societat aquella gent que no li servia. Que anava des de jueus, comunistes, homosexuals, prostitutes, gent que es venia a la vida, gent que venia roba pel carrer, no? La gent poc col·locada. I a part d'això, eslaus, bueno, i la resistència, no? Que els anaven portant cap allà, eh? Gitanos, també és veritat, se n'oblida bastant els gitanos. I això que estan fent molta feina, l'agrupació gitana de Barcelona treballa molt. Hi ha una historiadora que hongaresa, que és, us dic, fa uns llibres molt macos. Per això els nazis no van inventar res, però tot ho van portar a l'extrem. Amb el camp de concentració no ho van inventar. Qui ho va inventar, mal sigui dit, són els espanyols, a Cuba. Com que no podien amb els maniceros, van concentrar la població perquè no pogués ajudar els rebels cubans.
tot el món es va indignar, aquests espanyols, etc. Per cert, que ho va fer un d'origen, un general d'origen alemany, el general Valeriano Weyler. Es van indignar, els anglesos van cridar molt. Caram, quan hi ha la sublevació dels Boers a Sud-àfrica perquè no volien passar a dependre dels anglesos, els anglesos van recórrer als camps de concentració. Però ja se sap que si ho fan els anglesos és sempre en benefici de la humanitat. I això era diferent que ho fessin els anglesos, ho fessin els espanyols, era molt lleig. Bé, després de la Primera Guerra Mundial hi va haver camps de concentració pels alemanys atrapats a França que no van poder fugir i els tenien aquí durant la guerra, o pels francesos atrapats a Alemanya i va, mentre la guerra va durar, però acabaven. Els camps de concentració, els camps de presoners també eren provisionals, però aquests no són provisionals. Aquest és una manera d'aprofitar la força de treball de persones considerades indignes de viure i anar-los esgotant fins que moren. El camp de concentració de Mauthausen era considerat de tercera categoria, era l'únic de tercera categoria. I deia, retorn no desitjat. El retorn no desitjat, o sigui, qui entrava allà havia de morir. De 220.000 persones que van entrar, no, que van entrar més, però que van ser registrades, van morir unes 120.000. Unes 100.000 es van salvar. És la màxima tassa de mortalitat si traiem Auschwitz. No hi va haver cap camp on morís tanta gent com a Mauthausen. I dic que n'hi va haver més perquè van arribar molts jueus i sobretot molts russos que aquests no van ser inscrits. Per tant, els mataven, però no van ser inscrits. Quan van arribar els republicans, era de nit, però van veure això. Van quedar perplexos. El pare de Gea, que va entrar amb el seu fill, quan va ser dins i va veure aquella mola de pedra que semblava una fortalesa medieval en què tot semblava fet per vigilar, per reprimir, va agafar la mà del seu fill i amb una veu estranya va explicar al seu fill, va dir, fill meu, d'aquí jo no sortiré viu. I és veritat, en 3 mesos va morir. Feia una impressió terrible, i això que no estava acabat, el van acabar els republicans, van fer el gran mur. Això imagineu què és, els cops, els crits, la llengua alemanya, la van haver d'aprendre com fos perquè si no, morien. I ho va dir el Jorge Semprún, una de les condicions de sobreviure, i no era cap garantia, era conèixer l'alemany, perquè si no, no pots entendre les ordres, i aquests no te la tradueixen, van a cops, i els cops fan mal, i deixen maldat, i l'endemà no pots treballar. I llavors el capo se n'adona que no pots treballar i pega més, perquè és indiferent que visquis o moris. Sobretot l'important és l'exemple, si no treballes et paguem fins que moris. Era molt difícil sobreviure. Com es podia resistir a l'abatiment? Hi ha molta gent que no ho va fer, que es va deixar ensorrar i va acabar amb allò que, d'aquella manera que pues, es va estendre pels altres camps, el musulmà. El musulmà és aquell deportat que ja ha perdut el desig de viure, que ja actua com un autòmata i que es queda a terra resant com si resés a l'estil dels musulmans. No se sap d'on apareix, va aparèixer a Auschwitz i després va passar a altres llocs, la denominació. Era gent que ja no tenia forces per viure, que s'acostava, que intentava prendre el menjar dels altres, el feien fora i finalment l'agafaven i el portaven a la cambra de gas. Però hi va haver gent que va resistir. Els republicans eren gent ben preparada per fer-ho. Eren joves i sabien què havia passat. Els polítics tenien la possibilitat d'analitzar per què ho havien fet els alemanys, això, perquè ho feien. Llavors, en aquests casos, el saber per què ho fan dona una explicació intel·lectual que permet controlar més la situació. No és cap garantia de supervivència, però és un punt a favor, el no tornar-te boig.
perquè no saps què passa, els gitanos caien com a mosques, perquè no en tenien res, eren nòmades, no sabien res de res dels que passava, simplement que els anaven cridant per matar, però no en tenien res. I molts altres, per exemple, aquells pobres, el claustre de la Universitat de Cracòvia, agafats i portats amb una part del camp a Mauthausen, gent de 60 anys, intel·lectuals, que clar, com que Polònia havia de ser deixada sense cap capa intel·lectual, doncs portats capellans intel·lectuals, professors, etc. Quan es va fer el recompte després de la guerra dels professors, dels polonesos que tenien el batxillerat i que eren universitaris, era espantós, 15, 20, 30, 40, una cosa així, perquè els alemanys els anaven a buscar. Calia que els polonesos fossin esclaus, els que sobrevisquessin, i que no tinguessin cap dirigent. Els capellans ho eren, doncs, cap a Mauthausen o cap a un altre lloc. El claustre de la Universitat de Cracòvia, que també ho era, igual. És increïble, això. Quan et poses a pensar-ho, com és possible, i que hi hagi gent encara que vulgui tornar-hi, d'aquesta manera o d'una altra. D'aquesta manera o d'una altra. El feixisme no tornarà. Segurament, no tornarà, perquè va costar massa car, fins i tot els seus inductors, va costar massa car, però ara hi ha Le Pen i el Rajoy, etcètera, etcètera, que des d'un altre punt de vista fan el mateix, van el mateix, corromp la democràcia. No volen destruir les institucions democràtiques, però sí que les volen tenir al seu costat i corrompre-les. El feixisme volia destruir-les, aquests no. Els d'Hongria, el cas de Polònia, amb el camp petit, els polonesos a costa dels alemanys, i encara fan manifestacions amb la creu gamada, la bandera. És impressionant, eh? Bé, aquest és un racó de Mauthausen. Hi ha estat algú a Mauthausen d'aquí? Doncs clar, ara està net i no veus res. Però les coses que veien els deportats eren espantós. Hi ha aquell català que està aquí. Hi ha un que s'ha descobert que és català, un home abunyegat de la pallissa, que està així, al mur de les Lamentacions, que en deien, que és allà on els posaven per la fotografia. A veure, no, i el d'abans? Deixa'm posar. Bueno, això. Aquest, un altre. Sí, però és així. Ara només hi ha tres barracons que s'ensenyen, però estan nets. No, t'has d'imaginar moltes coses perquè t'impressiona, estan nets. Hi ha el que era servia de bordell, el primer, i altres dos, però estan nets. Hi ha les lliteres, però estan netes, i no són d'allí. Tots els altres barracons van ser destruïts. Els austriacs són molt espavilats. Tot ho va fer el germà gran, els alemanys. Nosaltres no vam fer res. Quan Hitler se'n va apoderar d'Àustria, les campanes de totes les esglésies repicaven d'alegria. Però ells van ser dominats pels alemanys. El 30% de la Gestapo i de l'aparell repressiu alemany estava fet per austriacs, el 30%, i en canvi els austriacs només eren el 5% de la població del Reich alemany, el 5%, però van aportar el 30% de la Gestapo, i ells no havien fet res. Eichmann era austriac, Kaltenbrunner era austriac, però ells no van fer res. Es van indignar molt quan els russos van ocupar la ciutat, i el monument que els russos van dir aquí es queda aquest monument, no? Ara és la plaça dels lladres, segons ells. Ells no parlen del que van fer a Rússia, els austriacs. Però hi van anar amb ganes. I els austriacs que s'atreveixen a dir-ho i a protestar, com els escriptors Thomas Bernhard i la Jelinek, Premi Nobel, doncs són molt mal vistos i molt criticats. Per què? Perquè parlen malament d'Àustria.
i ara ja sabeu que hi ha un govern d'extrema dreta, no? En fi, no se sap... aquesta és la perspectiva que veien. Aquí es reunien. Això és l'Apple Platz. Aquí hi havia els penjaments, les hores i hores ferms sense poder-se moure, si s'escapava algú o si havia passat alguna cosa de càstig. Si no quadraven els números, si podien estar hores i hores. I anaven caient, però és igual. Doncs una altra, no? Sí, això és el que hi havia. Ah, bueno, i el que... Perdó, és que... Els estrecs volien fer desaparèixer en Mauthausen. El volien fer desaparèixer per esborrar aquella història que no agradava i que contrastava tant amb la Sissi, amb Pedriu, no? amb els cafès de Viena, amb la xucrut com se digués, no? Aquells pastissos tan macos. Clar, allò era lleig comparat amb la bellesa d'Àustria, que és molt maca. I van voler fer desaparèixer, però si va haver un renou impressionant i se'l van haver de quedar. Van fer el que van poder per destruir-ho, però ara hi ha molta vigilància perquè a Mauthausen ha sortit un grup de nois, no de gent gran, no, de nois que ho vigila. Però en canvi, Gusen i Ebensee, que està molt a prop, i altres llocs, que no eren tan importants, però on el dolor va ser tan important com a Mauthausen, van córrer a parcel·lar-ho, destruir el camp, parcel·lar-ho i vendre-ho per fer-hi segones residències, així de tranquil. Hi ha un miserable que es va quedar a la porta d'entrada a Gusen i la té allí a casa seva, la porta d'entrada a Gusen. Quan hi anem, se fa saber als alumnes i tots passen per allí a donar records de Catalunya amb aquest miserable, no nosaltres sols. O sigui, tots els alumnes que hi passen se'n van allà i no ha sortit mai el tio, i és dins. Però imagineu, comprar la porta d'entrada en un lloc de tant de dolor. I dir, aquí soc jo, aquí ho tinc, etc. I llavors ho van parcel·lar. I a molta gent ho va comprar. Però llavors un italià que havia perdut un germà allí, ho va saber i va córrer a comprar 3 parcel·les. I quan les va tenir va dir, això és meu, i abans ho va donar a l'amical de Gusen perquè fes un memorial. I ara hi ha un memorial petitet, no és Mauthausen, però hi és. I amb Ebensee, igual, Ebensee és el lloc on hi ha els túnels, que si mai hi aneu no us els perdeu. Pensar que aquells deportats van fer allò, 1,5 km de túnels, per fer les armes secretes i evitar els bombardeigs aliats. Bé, doncs, Ebensee va passar el mateix, fer-ho desaparèixer. Quan jo hi vaig anar amb l'experiència didàctica més important que he fet, amb 7 alumnes escollits, quan vam celebrar, quan hi vam anar i vam hissar la bandera republicana, es va sentir l'himne republicà i aquells 3 republicans de 83, 86, 87 anys que anaven amb els peus poquet a poquet per no ensopegar, que els ajudàvem, compte que hi ha una arrel aquí, aixeca el peu, etc. Estaven així, de sobte senten l'himne. Va ser commovedor, es posen drets com a roures, posen la vora així i aguanten tot l'himne. Bé, doncs, va ser immemorable, els alumnes meus van quedar xafats, jo també. Doncs hi havia un nano que jugava pilota a la bimba contra la paret fent soroll i sortia sa mare, ens mirava així i entrava cap dins, tornava a sortir, ens mirava així com dient, encara no hem marxat. I llavors una alumna meva, la Soraya, marroquina, diu, però per què no li diu que estigui quiet aquest nen? Que no veu que està molestant? Jo vaig dir, escolta'm, sí, però recorda que t'he explicat. I pregunta't per què ho fa. I la noia se'm va donant tomb i em torna al cap d'una estona tota. Escolta'm, aquesta gent no vol recordar el seu passat, profe? Clar que no vol recordar el seu passat. Que això ho digués jo és una cosa, que ho digui una alumna que no té la tradició històrica d'aquí, que ve del Marroc. És molt important que ho descobreixi. Molt important.
I era així, estàvem molestos. No podien evitar-ho, però estàvem molestos perquè recordàvem el que havia passat allà. En fi. Anem veient? Escolta'm, digue'm l'hora que és. Tres quarts de nou. Bueno, encara hi ha... Home, em quedo a dormir aquí, eh? No. Sí. Més. Ja està tot? Oh, quina... No, hi ha l'entrada, eh? L'entrada dels... Ah, l'alliberament, la llibre de la figura. Així, aquesta. Bueno, això va ser emocionant. Aquí hi ha un petit problema entre comunistes i no comunistes, però clar, això és el salt de la vida. Qui va alliberar el camp? El Comitè Internacional de Mauthausen? El Comitè de Resistència Internacional de Mauthausen? Que evidentment hi havia els comunistes, i allà hi ha un comunista, doncs cal un malmestar al dir-ho, no? I no vull fer propaganda, però funcionen les coses. Això s'ha de dir. Però clar, si hi havia comunistes i governaven, els anarquistes no hi anaven, o miraven en reticència. O bé els americans, que van arribar amb aquell famós tanc i doncs se'n van tornar a anar. I bueno, ja tinc un dossier així de protestes, perquè hi ha una làpida entrada a Mauthausen, allà on hi ha el garatge, que va costar arribar a la unanimitat de la redacció. Perquè amb uns quedava massa vi, massa clar, que era un agraïment als americans. I els altres comunistes i no comunistes van dir, això és veritat. No va ser així. Això, no, el Comitè Internacional de Resistència, que tenia un lloc on amagava armes, i que de seguida que els alemanys, els nazis, se'n van anar i van quedar només els bombers de Viena, fent guàrdia, que no volien cap problema, ja ho van dir, es va repartir armes. I van ser ells, doncs van arribar els americans i van acabar d'alliberar el camp cometent algun error o algun... perquè no ho sabien. A uns homes que han passat aquella gana terrible no se'ls pot donar. Té, menja. El seu estómac està així i no ho accepta. I per tant morien revolcant-se per terra de dolor. Però clar, no ho sabien, això no és culpa d'ells. No, això va passar més d'un camp, això. No. Qui sobrevivia? Si menjaves el que et donaven, mories. Això era dir, calia que t'organitzessis, que és la paraula que deien. Calia que t'organitzessis, o sigui, que traguessis menjar d'un altre lloc. Si tenies una punta de cigar que recollies d'un lloc o altre, allò volia dir un tros de pa. El cigar era una moneda valuosa. Volia dir un tros de pa, i un tros de pa potser volia dir un dia més de vida. Clar, si treballaves a la cuina, podies donar quatre patates, potser, a gent amiga teva. No podies donar patates a qualsevol. Al començament la solidaritat era nacional. No podia ser d'altra manera, no ens enganyem. Si passava un per allà, vine, tens gana, té la patata. Això no es feia. Es donava l'ajuda als nacionals. Després, quan les coses es van organitzar més, ja va ser diferent. Al començament, quan van arribar, qui manava al camp? Els SS, ja ho sabem. Però qui tenia el contacte directe amb els deportats? Doncs els delinqüents alemanys, delinqüents de dret comú alemanys, que eren autèntics animals. Havien de ser animals, i eren animals, i ho havien de ser perquè així feien mèrits davant dels SS. I també els polonesos, ves? Per què? Perquè els espanyols eren, bueno, dic espanyols, jo m'estimo dir republicans, però he de fer diferències. Els republicans eren rojos que cremaven esglésies, mataven capellans, i com que ells eren molt catòlics, els odiaven i els tractaven malament. L'esforç que van haver de fer els republicans per anar col·locant gent aquí, allà, aquí, allà. Quan, per exemple, quan el Boix, sabeu la història del Boix, de les fotografies del Boix? No? Què? 5 cèntims. El Boix era un xaval de Poblenou, que un pare li havia comprat una màquina i feia fotografies. I quan va esclatar la guerra, doncs se va apuntar amb les joventuts comunistes, joventuts socialistes. Va seguir les peripècies de la guerra i va fer cap a Mauthausen.
era i allí va posar fotògraf, quan li preguntaven què, de què fas, fotògraf. I llavors algú va necessitar, van passar que calia organitzar allò, i com que havien de donar un cliché a Berlín i un cliché pel camp, doncs ells se n'encarregarien ja que eren fotògrafs. Al seu costat hi havia un valencià que es deia Ciprià García, del qual s'ha de parlar, però va ser que no era comunista. I aquesta història l'han explicat els comunistes. No tinc res contra els comunistes, al contrari, eh? Al contrari. Però les coses són com són. Aquest pobre Ciprià García, que va viure amargat perquè va fer tant com el Buix, però sense que se li reconegués. I allí, a l'oficina, feien dos clichés. Llavors, a un dels dos que va córrer, fem-ne tres, i un dels que ens el quedem. Però això era dit així, queda molt bé, però allò era una sentència de mort si et trobaven. I els alemanys no eren gens rucs, remenaven i vigilaven i s'estaven una setmana vigilant per aquí, doncs feien veure que se n'anaven a un altre lloc i tornaven l'endemà. O sigui, m'anaven a sorprendre. I ho anaven fent, però llavors clar, on s'amagaven? Les amagaven en certs llocs, però era un perill. I clar, van dir, ha de sortir del camp, i llavors ho van posar a mans del Comitè Internacional de Resistència. I aquells van pensar, i ja ho tenim. Al camp van arribar nens, no, nois, que no arribaven als 16 anys. I aquests no podien treballar. I els tenien per allà, no els van matar. I els, bueno, en camp d'extermini, els tenien per allà. I com que xavals joves, de 13 anys i de 14, etc., no feien cap nosa, fins que el Pochacher, que era un nazi, un empresari nazi de Mauthausen, que era el ric del poble, va anar a la Gestapo i va dir, per què no em llogues uns quants treballadors per la meva empresa? I aquells van dir, doncs, a canvi de tants marcs diaris, et passem 15 o 20 Pochacher. I aquests Pochacher sortien del camp i anaven allí mateix a l'empresa i treballaven allí i tornaven. I pel camí es trobaven a la porta una senyora benemèrita, Anna Poitner, que es mereix un carrer de tot Catalunya, que era socialdemòcrata, que se les havia tingudes amb les autoritats nazis perquè tenia un parent discapacitat mental i no el va voler, no va voler que el matessin, i se les havia tingudes, i tenia simpatia per aquests nanos. I què, com aneu? Esteu bé? Sí, va, anem fent, etcètera, etcètera. No, vinga, si a vegades deixava alguna cosa, quan podia, perquè era molt perillós. Naturalment hi havia un SS que els guiava i els tornava a buscar. I aleshores, un dia, per ordres del Comitè Internacional, un tal Jacint Cortés, que era un brivall de 14 anys, se li acosta i diu, senyora, ja hi havia hagut relacions, amistoses, de simpatia, senyora, si li donem una cosa, ens la guardaria? I ella va dir, tant. I un dia van arribar amb un paquetet així de fitxa, de clichés, i la senyora ho va posar darrere de casa seva, on hi ha una paret amb pedres, es treia la pedra, grossa, posava allò, tornava a pagar i aquí no havia passat res. Quan ho ensenyo als alumnes que porto, es queden meravellats. I així va estar, fins que quan hi va haver l'alliberament, el Jacint Cortés va dir, senyora, allò que li vam donar, ens ho pot donar, i tant. I allò va servir perquè el Buix anés al judici de Nuremberg com a testimoni, i li van dir, de tota aquesta gent que hi ha aquí, dels criminals nazis, en recordo algun a Mauthausen? I tant, diu aquest, un, el Kaltenbrunner, un tio alt, etc., que surt de les fotografies. Li va costar la vida, van penjar. I bueno, se'n va fer famós per això. Aquesta era alguna de les fotografies que algú volia comprar per endur-se. I aquest és un dels fets més famosos, per això el camp de Mauthausen és el més ben documentat de tots, fins i tot el de Auschwitz. Auschwitz
el van cremar. Clar que era molta mortícia, molts polls, molta misèria, però el van cremar, ja que no queden barracons, queden quatre barracons a Auschwitz. I vostè diuen, aquí hi havia els jueus, aquí hi havia la gent que va venir de Terezín, a Txecoslovàquia, aquí hi havia, etc. Les fotografies dels hongaresos que estaven esperant dia i nit que hi hagués lloc a les càmeres de gas. I és terrible, i estaven allí, són allí, al bosc a punt d'entrar. I van les càmeres de gas que van ser volades. I, bueno, i bé, hi ha el moment de l'alliberament, és igual ara si van ser primer uns o els altres. I llavors, a poc es va organitzant el retorn. I clar, els republicans, què fem? Molt pocs van voler tornar i alguns s'ho van passar molt malament. Alguns van ser agafats i portats a la frontera altre cop. Altres van ser interrogats. La Mat Piniella va tornar a casa seva, a Manresa, i al cap de pocs dies un miserable falangista el veu per allà. Niego a que alguien como tú conviva conmigo en esta ciudad. I el va fer fora. Va fer fora de Manresa i l'home va acabar els seus dies a Barcelona. Això van passar... Un altre es va fer passar pel seu germà mort i va passar com es deia Antoni Roig, sort d'una pallissa dels nazis, bom, sort. I va tornar. La majoria es van quedar allà. I els deportats francesos van aconseguir que el govern francès de Gaulle no volia, però van aconseguir que es portés bé, relativament bé, i doncs molts es van quedar allà, esperant que el 40, en fi, esperant que Franco caigués, esperant, fins que a poc alguns van anar tornant, i venint cap a Barcelona, i aquí hi va haver el gruix per fer la Micala a Barcelona i no a Santander, per exemple, perquè eren molt pocs. Ara la Micala és de tot l'estat, eh? Som 900 socis, molts són de l'estat espanyol. Però jo la pararia, eh? Per si entra. Si us sembla, si algú té alguna pregunta per el nostre amic Josep Maria. Jo li volia preguntar al Josep Maria, d'on va sortir aquesta fòbia de Hitler? Que no deixa per a poder estar o per què? Ai, senyor, si ho sabés... Sí, si ho sabés... Mira, l'antisemitisme... Un jueu austriac que va tenir temps de marxar d'Àustria amb la seva família es va nacionalitzar americà i quan li va tocar l'edat entre l'exèrcit americà va ser destinat a Europa. La guerra ja s'havia acabat, però com que sabia alemany i era jueu va dir, et vols interessar pels documents sobre el judaïsme? Li va agradar tant que es va passar 60 anys i va escriure uns llibres memorables d'aquests que tothom hi ha de passar. I bon dia, quan es va jubilar, van a fer unes conferències a Madrid i un li va preguntar, diu, com és que els jueus, com és que els nazis van voler matar tants jueus? Diu, mira fill, diu, te puc explicar perfectament com ho van fer, però encara és hora que hagi de saber per què ho van fer, i és que no s'entén. Jo a vegades és humilment i a molta distància d'aquest home, però he parlat amb altres professors. Expliques als alumnes que els alemanys anaven darrere de tots els seus jueus i es mataven, i etc. I llavors queda esperat, però escolta'm, no estàs explicant una pel·lícula d'indios aquí, com és possible això? I llavors continues, clar, és que va ser veritat, però el moment d'incredulitat del que estàs explicant hi és, i això molts professors ho hem tingut, no s'entén. Però clar, és la conseqüència lògica de l'antisemitisme europeu. Des de la creació del cristianisme que això passa, la responsabilitat de l'Església és terrible, perquè no ha parat. Ja parlaré d'això. Ja ho telefonaré jo allà. Molt bé, ja ho explicaré.
A reveure. Que ja no puc aguantar més. Ja, em dic que no. El problema era el judaïsme, l'antijudaïsme era per qüestions religioses. Però si tu perdies la paciència, eres jueu, perdies la paciència, no volies acabar com acabaven, no volies veure't atracat per tot arreu, passar la Setmana Santa, això que diu la Setmana Santa, amb por, perquè eren agredits, no? Si un nen es perdia i trigava a tornar, ja buscaven el jueu que se l'havia quedat per treure-li la sang i amb això fer el pa àsinda que feien circulació, una cosa espantosa, espantoses. Si no volies això, et converties al cristianisme i s'acabava el bròquil. No et perseguien, s'acabava, perquè era una qüestió religiosa. Deixaves de ser jueu, eres catòlic i s'ha acabat. No et perseguien. Però al segle XIX la cosa va ser diferent. Va perdre molt d'importància la religió, va guanyar molta importància el liberalisme, el respecte a la gent. A Alemanya els jueus anaven incorporant-se a la vida política, especialment la professional i la científica, i eren respectats per la llei. Hi havia antisemites, sí, però bueno, una paraula, etc., però la llei respectava el jueu, i els jueus alemanys s'hi trobaven bé, i molts jueus volien anar a Alemanya pel mateix. Però el nacionalisme per una banda i el racisme per l'altra van causar la sentència de mort. El nacionalisme volia una nació compacta, coherent i forta per poder imposar-se a les altres nacions. I el racisme deia una cosa: la vinculació a un credo religiós és fàcil, dius que sí i l'endemà pots dir que no, però les característiques racials teves es fan al llarg de mil·lennis. Per tant, no pots dir tu, ara sóc jueu, ara no sóc jueu, perquè això, la manera com ets, s'ha fet al llarg de mil·lennis i no pots canviar. Per tant, si el jueu té tot allò que diuen els antisemites de dolent, ho sento, és sempre igual. Per tant, no pot existir. Ara, cal dir que, si això ho ha dit algun historiador, si haguessin preguntat als historiadors de 1900 on hi haurà, segur que hi ha una hecatombe pels jueus a Europa. On creieu que serà això? Doncs molts haurien dit a França. A França, que a França els perseguien i els atonyinaven. A França hi va haver l'afer Dreyfus, no explicar-lo, un coronel jueu de l'exèrcit francès acusat d'espionatge a favor dels alemanys. I bueno, el pobre va passar un calvari fins que va ser rescatat pels prosemites francesos amb una victòria de l'esquerra francesa. Però el país va ser dividit. Figures il·lustríssimes de la cultura francesa. El pintor Degas, ara em ve a la memòria, un antijueu. Bueno, Emile Zola, l'escriptor, aquest no, aquest va escriure una carta molt famosa: jo acuso moltes autoritats franceses de parcialitat, etc, etc. També Rússia. A Rússia els jueus vivien en una franja geogràfica que els deixaven, i allí l'exèrcit rus anava a entrenar-se, però no amb pals de fusta, no, amb armes de debò. Anava a entrenar-se a Polònia. L'antisemitisme polonès, no em toqueu els polonesos, un dia, doncs és gravíssim. És gravíssim, els polonesos envaïts, la culpa és dels jueus que els alemanys hagin vingut aquí. Buscaven els jueus i han vingut a Polònia a buscar-los, la culpa és dels jueus, bé, si necessites ser dement per dir tot això. Però, sí, deixa'm, és que m'ha fet una pregunta impossible, Joan, caram, com se contesta això? Hitler... És que no ho faré perquè no tenia idea, però és que sense Hitler no hauria estat igual. Quan, no, hi ha un els diaris de Goebbels, hi ha una entrada que diu, que es nota que hi ha una emoció amb Goebbels, i mira que Hitler ha dit que cal exterminar els jueus, no? ha dit, no ho ha escrit ni ho ha signat, ha dit. És veritat, perquè si no, etc, etc, etc. O sigui, s'ha de convèncer a si mateix que cal exterminar els jueus, perquè ell solet no hi hauria arribat. I Himmler, que va ser el que ho va organitzar,
també va dir alguna cosa semblant. Hitler ha dit, no s'ho va fer seu, Hitler ha dit, perquè era massa terrible París, és que sense Hitler les coses haurien estat diferents, i quan penses en les 7 ocasions en què podia haver mort, cas un mena, hi ha dret, 7 ocasions. L'última, el 20 de juliol del 44, home, tot estava preparat, però un tenia calor i obre els finestres. Llavors una onada expansiva es va escampar. Llavors un coronel, un general que tenia les cames llargues, li va molestar la maleta que havia deixat el dia demà. Taffenberg, no? Va agafar aquí i la va posar aquí. Llavors Hitler quedava aquí. Va esclatar, ell va morir, però Hitler no. Anaven en cotxe 4. Xoquen i Hitler anava darrere del conductor, però moren els del costat. Aquell fuster que s'havia a la cerveseria famosa hi va de nits. Hi ha una columna, per exemple, aquí, i Hitler parlava des d'aquí, doncs treballa la columna i posa una bomba de rellotgeria, sabent que Hitler parlava 2 hores, i posa una bomba que per esclatés a l'hora. I llavors, a 3/4 de parlar, arriba un i diu, escolta'm, Mein Führer, que has d'anar allà perquè ha passat això. I aquell, 2 paraules més, acaba i se'n va. I al cap de 10 minuts esclata la bomba i destrossa tot el que hi havia per allà. També és mala sort perquè no és allò de dir, si no és ell, hauria estat un altre. No hi ha cap historiador que hagi estudiat això que ho digui. Ell va ser el que va portar-ho. I l'odi als jueus, que era general, va ser ell qui el va catapultar. Digues, per si hi ha. Sí, dues qüestions molt curtes. Una, hi ha alguna mena de relació o vinculació entre la A. Mikamahausen i la IAP Baixem, que és el Museu de Jerusalem? Hi hem estat, jo no hi he estat. Si no, és que sí, allà s'ha dediquen a l'Holocaust, sí. Hi han anat persones de l'Amical, hi han anat i no hi tornaran. No hi tornaran, eh? Suposo que és el que em dirà, però què li sembla ara aquesta nova fòbia que hi ha en aquest estat, que estem contra la recuperació de la memòria històrica? Tenen una mena de fòbia. I tant. Els seus papes i avis són els que... I ells tots són beneficiats de la victòria dels sublevats. Són els beneficiats, menys Rajoy, que tenia un pare republicà, però l'Aznar, que no recordeu, els que teniu la meva edat, amb perdó, els articles del Santiago Aznar a la Vanguardia, els editorials, que no recordeu, doncs era l'avi d'aquest individu, un feixista constant. Recordo l'editorial que va fer contra els capellans que es van manifestar a la Via Laietana. Sí, és memorable. La memòria històrica, esclar, no... És una acusació. És una acusació contra ells. I no volen, perquè és remoure el passat, fer venir simpatia pels morts, pels desapareguts, per l'avi que acaba de morir i que no ha tingut compensacions a la vida, fer pujar els colors a la cara aquell que ara mana i fet calés, perquè va fet calés, perquè es va quedar a la finca d'aquell altre que no va poder tornar, etc. Clar que no ho volen, però el que és escandalós és que el PSOE no faci el que hauria de fer. No m'estranya, aquest partit està gastat. Aquí cal dir que amb el tripartit, i especialment el Romeva, amb el temps del Romeva, es van fer coses. Aquella decisió de considerar
anul·lats els judicis franquistes que van portar la mort i la condemna a tanta gent, allò es troba, està molt bé, no tornarà res la vida ni els anys d'aquella gent, però veure els descendents com ploraven d'alegria per allò, que els seus avantpassats assassinats no fossin culpables, que van morir injustament, això està molt ben fet, no ho han fet allà a Espanya, no ho han fet. I ja no sé si ho faran, perquè el panorama, si pugen doncs, però esclar, que Podemos no sé què fa, i el PSOE sí que sé què fa. No caldria que... Sí, caldria una resposta de la gent que es manifestés per tot, com demà es manifestarem, no?, pels 3 mesos de presó dels Jordis, doncs que sortís la gent més, però passa alguna cosa que estem atuïts, que estem... amb la idea que estem vivint en una democràcia, confiem que les institucions ja ho faran. Doncs no ho hem fet. El que passa, que està bé, és que s'està acabant l'estat de la transició. S'està acabant. I Catalunya n'és bastant responsable, afortunadament. No ho sé. I quan allà et passem, és un rentat de cervell, els que hi han anat. Hi ha 3 llocs principals d'estudi de l'Holocaust. I et baixem, que surts d'allí i es veu, no hi ha nadie, amb una idea d'odi gairebé als gentils, que som nosaltres, els no jueus. Després hi ha Washington, el museu de l'Holocaust, que surts d'allí quan estudies, etc., i te'l mires, amb la idea que si haguessis estimat la família, si fossis un bon creient, no hauria passat res de tot això. Ben a dir això, eh? Ben a dir això. Hi ha l'Spielberg, per allí, el cineasta, que quan se posa a fer pel·lícules d'història putineja salvatjament els temes. Cal recordar la llista de Schindler, que jo condemno a cada sessió que vaig. La llista de Schindler, al final, els jueus que han quedat sense líder, no?, pregunten, què fem ara? I arriba aquell coronel rus a cavall que diu, no aneu cap allà perquè ja no hi ha jueus. Els havien exterminat tots. Ni aneu cap allà, cap occident, perquè no us volen. Però què veig allà baix? Hi ha unes cases blanques. I llavors la pel·lícula canvia de color, tot és alegre i content. És Palestina, això. I se'n van a viure a Palestina. I no diuen ni una paraula dels palestins. Que es necessita bemols, eh? Ni una paraula dels palestins, se'n van a viure a Palestina. Què haurien dit si, per exemple, algú hagués dit l'Empordà és la nostra terra promesa i els tinguéssim... No estic dient res contra l'estat d'Israel ara, no s'ha de desfer. No s'ha de desfer ara, el dany seria molt pitjor. Ara, però que consti que l'estat d'Israel es va imposar per la violència i el tracte que tenen els àrabs és indigne. Això s'hauria d'arreglar i viure tots dos junts. Sí? I això és el que no diu el Yad Vashem ni diu la Washington. En canvi, sí que ho diu l'Institut d'Estudis sobre l'Holocaust i altres genocidis de Berlín, de la Universitat Humboldt. Aquesta ho fa, que passa, va molt amb peus de plom, perquè si diu alguna cosa així, com jo he dit tan clara, a Israel toquen el timbal de guerra i comencen a recordar l'Holocaust, etc. I han de ser molt prudents. Però allí on s'ensenya amb més mesura l'Holocaust és a Berlín. Si et sembla, Josep Maria, deixem aquí? Sí, sí. Doncs home, doncs...